Bona tarda a tots, també, evidentment, i sobretot agrair al CECFE l'oportunitat que ens ha donat al llarg d'aquests anys, que esperem que la podeu recuperar ben aviat, de poder fer aquestes recerques que són tan útils, en realitat, bueno, almenys volem creure que sí, i sobretot també doncs, i, bueno, i per deixar-nos la presentar també avui amb aquesta sala tan plena que fa molt de goig, i donar també gràcies a la Direcció General de Serveis Penitenciaris també per sempre facilitar-nos tant la nostra feina en totes les coses que us demanem, que són moltes i ho sabem. La nostra recerca, com bé han dit, com bé ha presentat en Manel Capdevila, es basa doncs, en la reinserció de les persones que finalitzen condemna en règim ordinari. Veureu que també ha estat bé la vostra presentació perquè trobarem algunes similituds o algunes coses que aniran enllaçades, per tant, anem bé, no? Té sentit, no? Tot això que estem fent. Però ens interessa sobretot començar amb el per què ens centrem en aquestes persones, en aquest col·lectiu. I és el que nosaltres al principi sempre hem dit que es tracta com si hi hagués una diferència entre el que nosaltres anomenem la teoria i la pràctica, per dir-ho d'alguna manera. La teoria tots la coneixem, és el model que ens regeix, és el sistema, tal com està muntat, no hi prestarem més atenció, simplement aquesta idea, no?, de que el procés de reinserció, la idea és que es comenci un cop la persona està dins de presó, està complint condemna, però s'allargui fins que la persona acabi sortint de la presó, que hi hagi com una mena de continuïtat. La idea és que es vagi obrint aquestes murs de la presó i la gent doncs, vagi aconseguint sortides, permisos, tercers graus, llibertats condicionals. Aquesta és la idea. Però quan veiem les dades, veiem que les coses no acostumen a ser com diu la teoria. Ja ho veieu, la principal columna és la del 36,7% de les persones que surten en règim ordinari, el col·lectiu del qual fem referència. També valgui destacar les persones que surten sense classificar ni tan sols, és a dir, no han tingut ni gaire temps de passar allà dintre, que ja tornen a sortir aquest 19,2%. Aquestes són dades del 2016, nosaltres quan vam començar a fer la recerca val a dir que eren pitjors les dades, però us les hem actualitzades, però bé, tampoc no és que acabi de ser un encaix, no? Allò que dèiem, entre la teoria i la pràctica. Doncs anem un pas més enllà, i per què hi ha aquest decalatge entre aquesta teoria o aquesta pràctica? Nosaltres se'ns acut pensar en que són els professionals que treballen en aquesta reinserció qui millor ens poden explicar també com es treballa aquest procés i quines coses doncs, poden haver-hi de bones, de dolentes, on falla i on podem intentar solucionar-ho. Per tant, doncs, comencem a pensar en preguntar als professionals aquestes dades que veieu aquí. Des de per què hi ha persones que no arriben al règim obert i a la llibertat condicional, quines són, segons ells, les millors pràctiques per aconseguir que progressin en aquesta direcció, s'identifiquen quins elements poden haver-hi dins del model penitenciari que puguin dificultar la realització doncs, d'aquests objectius que dèiem i si ells mateixos ens poden plantejar algunes vies de solució, per exemple. I com ho fem tot això? Preguntant als professionals, que hem dit que eren els que treballen dia a dia amb aquestes persones i els que ens poden donar una visió molt més real del com funciona. El que primer vam fer va ser identificar els col·lectius de persones que creiem que treballen en aquest procés de reinserció, són els que tenen a la pantalla, i veureu que hi ha de tot, és a dir, vam agafar la gent fins i tot la que està més pròxima, que en podran ser els educadors, però tampoc no vam oblidar-nos de Fiscalia ni dels jutjats de vigilància penitenciària, les entitats comunitàries que també entren dintre dels centres i les persones doncs, que estan dissenyant i implementant les polítiques. Vam aconseguir fer 22 entrevistes en profunditat a professionals que provenien de 3 centres diferents, vam agafar centres d'homes, de dones i de joves, i totes aquestes entrevistes les vam analitzar a través d'anàlisi de contingut basat en categories i vam trobar el que ara explicarem. Què vam trobar? Bàsicament es pot resumir els resultats que hem trobat en aquestes entrevistes en aquests 4 eixos que teniu en aquesta diapositiva. Són els eixos pels quals aquest procés de reinserció del qual parlàvem doncs es veu influït, per dir-ho d'alguna manera. Parlarem del sistema que del és, com hem dit, és el que vindria a ser la teoria, que parlàvem al principi, totes aquelles coses que estan ben enllà regulades, les regles del joc, unes coses que encurseten bastant la pròpia tasca professional i, per tant, doncs, també tenen poc marge de maniobra per canviar-ho, però que, per tant, s'han de tenir en compte.
Un segon eix, la pròpia professió, és a dir, com les persones realitzen la seva tasca professional, sobretot arran dels aprenentatges, de la formació i de la pròpia experiència que ells tenen. El tercer eix, i més important, evidentment, l'intern. Tot passa per l'intern, pel que ell acabi traduint de tot el que passa dins del centre i els seus propis elements que puguin intervenir en aquest procés. I tampoc ens oblidem de l'entorn, sobretot ja ho veureu centrat en la comunitat i en la família, que també per part dels professionals va sortir com un tema important a tenir en compte en aquest procés de reinserció. Comencem pel primer, que vindria a ser el sistema, com deia, més el sistema és el marc, no?, de referència, les regles del joc, una cosa que és una mica encorsetada, però tot i així els professionals ens deien, i de fet és el que cal recalcar, és que el model és bo, que tal i com està dissenyat, el que parlàvem de la teoria, és vàlid, i que té dos punts importants, que és la definició del programa individual de tractament, que té cada intern i que amb això doncs, es valora tot aquest procés, i l'altra part que està dirigit cap a l'exterior i que realment des del seu punt de vista és un model que realment facilita aquesta sortida. Però també hi veien, també visualitzaven aquests elements pertorbadors que fem referència aquí, que són aquelles condicions que tenen alguns interns que fa que el més probable és que acabin fent tota la condemna des del segon grau i no tinguin sortides esglaonades. Aquestes característiques són les que veieu, són la condició d'estranger, ho tenen més difícil, persones que tinguin molts expedients disciplinaris, que hi hagi un incompliment del tractament o que també hi hagi un impagament de la responsabilitat civil. Si apareix algun d'aquests quatre elements, o tots ells, perquè a vegades pot ser que hi hagi un combos, és bastant difícil que les persones puguin tenir esglaonaments de la condemna. El segon és el qual fèiem referència, la professió, és a dir, com el propi professional desenvolupa la seva feina. Com dèiem, aquí és molt important, evidentment, doncs la pròpia formació, els aprenentatges, les experiències que vagin aportant, però el que més significatiu també sortia eren les pròpies relacions que tenien amb altres persones, amb altres professionals, sobretot, totes elles, però sobretot doncs, amb superiors, amb altres professionals i també amb entitats comunitàries. Aquí cal recalcar també que tots veien molt positivament el fet de treballar amb equips multidisciplinaris que donaven una gran visió d'un mateix cas, no?, arran de tots els professionals que hi intervenen. Però aquí també apareixen dificultats, no?, per dur a terme aquesta professió de cara a que sigui vàlid pel procés de reinserció. Quines dificultats veien? Doncs sobretot dues, la ràtio d'interns i la burocràcia, que evidentment estan molt lligades. És a dir, un professional que s'hagi de dedicar a més interns del que es veu capaç, no li podrà dedicar el màxim de temps possible ni la màxima dedicació, i per ells, evidentment, això és un problema, i això lligat a la burocràcia. Molts sempre ens feien referència al fet de estic potser més temps al despatx, no?, picant informes necessaris, però estic a dalt al despatx, no estic a baix al mòdul treballant amb els interns. I aquestes dues formen part d'aquestes dificultats que els propis professionals ens comentaven. El tercer eix que fèiem referència, el del propi intern, evidentment és el nucli de tot plegat, oi? Estem parlant del seu procés de reinserció. Tot el que fem, tot el que fan els professionals, evidentment és en pro d'aquesta persona interna. I com ho fan? Doncs bàsicament ells ens comentaven que era molt important el tema, per als que veieu amb negreta sobretot, estan per això, el vincle. Vincular-se amb el propi intern, dotar-lo de motivació, sobretot de cara que sigui capaç de portar a terme el programa que ja té definit, el programa individual de tractament, també dotar-lo de confiança, no només de confiança cap al professional, en tant que confia en mi, que entre tots dos ho direm endavant, això, sinó confiança en ell mateix per poder-ho realitzar, i tot això arran d'un acompanyament, al llarg de la condemna, des de que comença fins que s'acaba i, en teoria, fins que comencen a haver-hi sortides. Però, evidentment, també hi ha moltes coses que depenen del propi intern, és el que dèiem al principi. La idea dels professionals és basar-se sobretot en aconseguir que la persona es responsabilitzi dels seus actes, per dir-ho així, tant dels passats, el que els ha portat aquí, però sobretot dels presents, que estan fent per començar a moure, començar a iniciar aquest procés, i els futurs, no?, per de cara a la sortida que hi ha d'haver aviat.
i que siguin en aquest sentit agents del seu propi canvi. I per últim, l'últim eix, l'eix de l'entorn, que també hem dit que era molt important també quan aquestes entrevistes que fèiem en els professionals, i sobretot basat en aquestes dues, en comunitat i en família. La idea de la comunitat sobretot es tradueix en els recursos. Acabem sempre amb el mateix. És important que hi hagi recursos perquè una persona, allò que dèiem de la continuïtat en les condemnes i en les transicions, quan jo dono sortida a una persona, a la sortida hi ha d'haver algun recurs que l'aculli. Si alguna persona ha de fer un tractament, és important que hi hagi un seguiment d'aquest tractament, per exemple, o com a bàsic, un lloc on anar a dormir, per exemple. Per tant, doncs, és important que hi hagi aquests recursos. Però també obrien una finestra a un altre àmbit important, que és la família, perquè ells també la veien doncs, com un factor molt important de cara a aquest procés de reinserció de l'intern. I parlaven doncs, del fet de, que és una cosa que ja es fa, evidentment, en algun col·lectiu, bàsicament, però intentaven dir això, no? Que la intervenció en les famílies es veia també com un factor important de cara a que aquest procés de reinserció tirés endavant de manera exitosa, i d'alguna manera deien de per què no comencem, hem de començar a incorporar les famílies en la pròpia intervenció d'una manera més seriosa, no? per dir-ho així. Aquests són els quatre eixos que sortien, no?, de les entrevistes, i a partir d'aquí, entre les seves pròpies indicacions i les nostres, vam començar a pensar en vies de solució, no? D'acord, hem vist les coses que funcionen, hem vist aquells detalls que potser són millorables. Què fem? Doncs hem ideat, per dir-ho així, dues vies de solució. Jo abordaré la primera, i el PP la segona. La primera és senzilla, per dir-ho així, i és reforçar el model progressiu. I li hem dit reforçar amb una idea molt clara, i és el que hem dit al principi i recuperem ara. El model progressiu funciona, sempre pensant en el que ens diuen els professionals i els que ens han traslladat al fer aquesta recerca. El model està ben ideat, el model funciona, però, no, el però és important, té algunes coses que es podrien potser millorar de cara a intentar que aquest procés de reinserció anés millor i fos doncs, més obert, que és la idea que tenim en aquesta teoria. I com veuen, tenim aquestes tres problemes, per dir-ho així, que s'haurien d'intentar incidir per tal que aquest model doncs, fos millorable en algun grau. Comencem pel rol del professional. Evidentment hem parlat de moltes bonances que té la tasca professional que es fa, però potser el que cal és, hem parlat del vincle, no? Del vincle d'acompanyar-lo, de fer partícip a l'intern del seu propi canvi, de generar-li aquesta oportunitat de canvi. Doncs intentem visualitzar molt millor aquest tipus de pràctiques, intentem que tots els col·lectius, els professionals, sàpiguen també què està fent l'altre, que està funcionant, i ampliem-ho a altres bandes. Fem-ho més general, perquè si funciona, fem que funcioni a tot arreu. Però la segona part, el de l'intern no motivat, evidentment, tornem amb l'intern perquè és el principal protagonista de tot plegat. Ja ho hem vist en les diapositives anteriors. Si l'intern no està motivat, no hi ha res a fer. Per molt professional que sigui un, per molt sistema que tinguis, per molts recursos, per molta família, si l'intern no està per lo que ha d'estar, és difícil. Però, clar, com ho hem d'intentar? Potser, doncs, si busquem fora dels murs de la presó, potser trobem la resposta, no? Aquest suport més extern, més que poden oferir les pròpies entitats comunitàries, per exemple, a partir del voluntariat, o també la família, algunes famílies que puguin tenir aquest paper més de suport i més d'espurna per aconseguir que l'intern doncs, pugui començar a prendre seriosament aquest procés de reinserció. I, per últim, no menys important, aquests elements que hem anomenat pertorbadors del sistema, allò que dèiem que hi havia aquells detalls del sistema que el feien més complicat en aquests processos, que hem parlat de la condició d'estranger, de la responsabilitat civil i de les sancions que un té, que el que fan és que sigui més difícil doncs, seguir aquesta obertura del procés. Bé, sabem que és difícil, que el sistema és el que és, però es poden obrir noves finestres per intentar modificar en alguna mesura aquestes polítiques per tal que aquestes persones no quedin tan desemparades d'aquestes obertures del sistema. I ara parlem de la segona via de solució.
com vulguis. Bueno, jo abans també agrair, un segon per agrair al CECFE per haver aconseguit tota aquesta audiència. No? Jo sóc profe, però la veritat m'impressiona davant de tants alumnes, professionals, directors, etc. Molt bé. Bueno, la idea de la recerca és el que ha dit l'Aina. La recerca l'ha explicat l'Aina i això que explico és dir... Clar, la primera via és molt clara i és, crec que el CECFE també ha insistit, tu Manel, no? Anem a reforçar el tercer grau, anem a veure com ho fem possible. Crec que és una política de la direcció general, que els professionals... Ara, hi ha molt a fer, hi ha un molt marge de millora, lògicament, en aquest objectiu de millorar el que la gent accedeixi a que la teoria i la pràctica s'apropin. No? Clar, si tornem una mica a la realitat inicial, és que això, que hem millorat molt, per cert, però estem al 45%, no? 45, no sé si quan era, no me'n recordo, sobre un 45% de persones que progressen adequadament, diríem. Però, clar, hi ha un 55% que no. Llavors, aquí l'altra solució possible és, la pregunta és la segona, és què podem fer amb les persones que no progressen. Clar, jo diria que nosaltres hem unit molt la idea de reinserció amb la idea de progressió. No? És a dir, en realitat tenim un model que diu tota la reinserció es basa en la progressió. Si això funcionés perfecte, no hi hauria problema, però hi ha un problema, que és que no acaba de funcionar, no? Per una part. Llavors, la idea és dir, la pregunta, això és a nivell de discussió, la pregunta és si hauríem de pensar en un altre model, és a dir, d'alguna manera, a no associar la reinserció amb la progressió, sinó que reinserció fos més universal. Però, clar, el problema és llavors com ho fem, no? Perquè tot el nostre model es basa en aquesta idea. Bueno, juntament amb l'Antonio Andrés, que està aquí davant, fa uns anys que vam començar un projecte de recerca, que és del que parlarem, que també va col·laborar el CECFE i el Departament de Justícia i moltes entitats socials, tractant d'explorar, és una recerca, tractant d'explorar una altra via, no sé si seria alternativa, però una via que almenys donés algo a les persones que no progressen. I aquesta via es basaria en la idea d'aportar un mentor no professional a les persones que surten de manera amb llibertat definitiva, diríem, des del segon grau, no? Intentant veure si això pot ajudar-los en el seu procés de reinserció. Tothom, aquí la idea també sabem nosaltres que les persones que surten d'aquesta manera en segon grau o sense classificar són aquelles que tenen una reincidència més alta, possiblement més problemes de reinserció. Llavors la idea és si es podria fer alguna cosa en aquesta línia. Bueno, aquest és el projecte. Aquest projecte, la veritat és que jo aquí el presento perquè l'avaluació, malgrat que el projecte està acabat en la seva part empírica, no està encara, estem en això, està en procés d'avaluació. Bueno, hi ha molta gent que el coneix aquí present, però jo només explico per tots els que no ho coneixeu el que hem fet. És una recerca basada en un acompanyament d'un mentor o un participant, és un mentor no professional. Aquest acompanyament dura un any, 4 mesos a presó i 8 mesos a la comunitat. El mentor és una persona que forma part d'una entitat, és a dir, no és algú format per una entitat social, d'entitats que en la seva majoria ja col·laboren amb l'administració penitenciària en la seva tasca de suport i són voluntaris. Aquest mentor ha estat format amb una guia de recursos. Aquí hi ha una idea de quin és el model teòric d'això. És un model teòric que s'inspira en dues idees. Primer, fomentar el desistiment de la delinqüència, fomentar que la persona individualment, una mica el que deia l'Aina, de la motivació, assumir la importància de que la persona estigui disposada al canvi, la motivació al canvi, diríem aquesta idea, i la segona també donar un recurs, és a dir, combinar el que és la motivació de la persona amb un recurs extern. No? I als mentors se'ls va formar en aquesta lògica. I també se'ls va formar i es va portar una guia de recursos
recursos per tal de desenvolupar la tasca, sobretot en el període de comunitat. I la part més innovadora d'aquest projecte és que això és un experiment. És a dir, que en realitat, quan vam anar als centres penitenciaris a demanar a unes persones participants que ens acompanyessin, que participessin d'aquesta recerca, el que se'ls va dir a tots els que vam anar a presentar el projecte és que és un projecte que volia conèixer com funciona la reinserció per persones que acaben en segon grau, no? Persones que no acaben en tercer grau, com funciona, quins problemes existeixen, i que això ho volíem conèixer de tothom, però que a més volíem saber, i els hi vam explicar, que hi haurien algunes d'aquestes persones que els hi facilitaríem un mentor per tractar de veure si això pot ajudar. I això, l'experiment consisteix lògicament en comparar, i això no està fet, sinó que ho estarem fent, esperem presentar-ho, i esperem també, encara que no ho sabem, que això doni resultats positius. Bueno, aquí hi ha unes petites dades, perquè veieu una mica com ha funcionat, les persones participants. Vam començar amb 245 persones, després es va quedar limitat a 196 perquè hi ha persones que van allargar la condemna, en fi, però al final vam tenir 196, a les quals a una part hem anat seguint. Hem anat seguint vol dir que això no és només un estudi de reincidència, que serà, és a dir, també és un estudi de reincidència basat en quants en el tornada a presó, sinó que també és un estudi de reinserció, de com està anant la vida. I aquest estudi de reinserció es fa en dos moments. Un moment és a 4 mesos, és a dir, 4 mesos després de finalitzar la condemna, que és el moment crític. En realitat, si algo sabem de la reinserció és que els mesos crítics són els primers 6, no? I per tant aquí s'haurien, això ho deien avui, aquí s'haurien de centrar els esforços. En realitat cal dir fer un esforç majúscul en els primers 6 mesos, que no sé si fem, no? Perquè hi ha potser uns mesos molt difícils, els 2 primers, etc. Llavors, una mica la idea és, per això vam centrar aquesta recerca en els primers 4 mesos, bueno, que vam aconseguir una taxa de resposta amb molt esforç del 42%, no és un èxit majúscul, però asseguro a tota la gent que està, que es dedica a això, que això és molt difícil, especialment a Catalunya, especialment amb gent que surt amb segon grau, amb la mobilitat que existeix, vull dir, bueno, i en tot cas, a més, tenim dels dos grups de persones que van tenir mentor, que no tenen mentor, amb la qual, bueno, alguna comparació podem fer. No és millor, a la tercera avaluació, ja als 8 mesos, és una mica pitjor, però bueno, això és el que hem aconseguit, asseguro, amb molt esforç, i no és un gran èxit, però bueno, és, en fi, és molt difícil aconseguir-ho, ja us ho dic. Bueno, i segona cosa interessant també saber és com funcionen les mentories. Aquí una part de les persones d'aquesta recerca van tenir mentoria. Vam començar amb 118 persones. 118 persones van ser aparellades amb un mentor i van començar. Vam tenir una pèrdua de... Ens vam quedar amb 84 mentors. Per què? Perquè van persones que van ser baixa. Les baixes, la majoria d'elles són tècniques. Què vol dir tècniques? Vol dir persones que se'ls amplia la condemna i, per tant, ja no compleixen les condicions per participar en l'experiment perquè ja no estaran 8 mesos en llibertat. Algunes altres són baixes voluntàries, que no... persones que van dir que allò no ho volien o que no complia les seves expectatives, etc. Bueno, d'aquestes 84 persones, que 84 persones van arribar, van continuar en la comunitat 62. De l'inici vol dir que un 74% d'aquelles mentories van continuar en la comunitat. I ja anem a les que van ser completades. Això és molt important, perquè tant en tractament com en... etcètera, es diu, bueno, quanta gent ha completat el programa? I normalment els que completen són els que van bé, perquè clar, el que no va bé és quan ho deixen al mig, etcètera. Bueno, doncs són un 41 persones, que equival a un 49%. Que no està mal, vull dir, no està mal, que vol dir que hi ha un... és a dir, que algo funciona, perquè si hi ha 49 persones que han seguit, un 49%, lo important és el percentatge, òbviament, que han seguit vol dir que és algo que reclama i que les persones poden acceptar com algo que funciona. Bueno, clar, hi he dit que era una solució, i la pregunta és una solució? Bueno, la resposta és, primer, que com som acadèmics, i això és important, no podem donar encara, és lamentable, dels acadèmics, que quasi mai poden donar resultats, la veritat, aquí tothom espera aquí que diguin alguna cosa i no diuen res, en fi. Bueno, no podem donar resultats, vull dir, en els propers mesos ens dedicarem intensament a fer-ho, bueno, ho farem. Segon,
sí que sabem, algo sabem, que és que els mentors, algo positiu, han complert amb escreix amb els seus objectius. Això ho sabem perquè els mentors han fet, a part de fer la tasca de mentoria, han tingut que treballar molt amb la recerca, han tingut que fer cada vegada que feien una mentoria un diari de camp. Cada dia, obligatori totalment, tot és obligatori, com en el grau de criminologia, bueno, de l'autònoma. Bueno, pues, ho han fet molt bé, llavors ells expliquen les seves experiències i nosaltres avaluem aquests mentors i veus clarament que ells han complert al màxim, molt per sobre, diria, de lo que era el seu estàndard en general. I per tant, això. I també sabem que els participants als quals se'ls ha preguntat que avaluïn els mentors, molt en general, ho avaluen molt positivament la tasca dels mentors. I per acabar, si la recerca tingués resultats positius, pues, potser ens indicaria que seria positiu reforçar el rol de la comunitat en la reinserció. Crec que això, més o menys, tothom està més o menys d'acord. El tema és com fer-ho. Potser un diu, bueno, però llavors què faria? Això ha sigut sempre molt controvertit. Això, encara queda un minut, puc enrotllar-me més. Això ha de substituir el model professional, jo crec que no, és a dir, no és aquesta idea. El que hem de fer és com fer-ho, que la comunitat participi en la reinserció, potser de manera, és a dir, com ho diria, com a partner de lo professional és positiu. De fet, hi ha models a Anglaterra que avaluaven els models de reinserció i que diuen els que millor funcionen són els que incorporen lo professional i la mentoria, i això potser seria un bon model. No? Potser això no ho podem fer i hem de fer una cosa, però jo crec que una mica la idea, si això donés resultats, ja ho veurem, una mica la idea és que cal buscar, i si no s'ha de buscar un altre model, perquè en tot cas el problema existeix, el problema de la no acompanyament de persones existeix i hem de buscar un model que doni més resultats perquè, i això és el que hem de fer. Aquest projecte, una companya nostra va fer un vídeo i crec que explica molt millor de lo que jo he dit aquest projecte i us el voldríem passar si sou tan amables. Gràcies, Aina. Estás como, no sé, una alegría por dentro, no sé, como que... No sé, que no sabes ni cómo explicarlo. Te vas a ver a tu familia, te pones nervioso llegando a tu casa, muchas cosas, cómo te van a aceptar, si te van a aceptar o no, gente a lo mejor ya ni se acuerda de ti o no quiere ni hablarte. Realment, quan se t'obre la porta, després de tant temps estar en un lloc, en una societat que és un altre món, realment tens una sensació d'alliberament, d'il·lusió, i sents aquella porta que se t'obre i us torno a ser a la vida real, et trobes que la gent no confien en tu, tens problemes perquè et puguin ajudar i clar, et trobes sol. El procés de la presó a la comunitat, en principi, ha d'estar inspirat per el que diu l'article 25.2 de la Constitució i la llei penitenciària, que diu que aquest procés ha de començar a la presó, preparant, i que després ha de continuar amb un acompanyament de la persona durant el procés, durant el tercer grau i la llibertat condicional. Cal dir que una part important de les persones que passen per presó, que el procés va en aquesta línia. Però la realitat és que existeix una altra part, que potser arriba a la meitat, que passen d'una manera directa des de la presó a la comunitat i que no tenen aquest acompanyament en la seva sortida, que potser dificulta la reinserció. Estàvem interessats en aquest experiment que hem fet, en veure en clau real, més propera a la realitat possible, coneixent l'experiència personal de cada un d'aquests participants en el nostre experiment, si l'ajuda, el recolzament social de la comunitat, fet per voluntaris no experts en l'àmbit professional, podia donar realment suport, evitar la reincidència i ajudar en el canvi de les actituds d'aquestes persones de cara a desistir a la carrera delictiva. El que vam preparar és un experiment, realment és un experiment no cruent, és un experiment prop de la realitat individual que està desenvolupant-se, que de fet hem acabat,
que ha durat aproximadament 2 anys, amb els quals hem fet un seguiment molt detallat, pormenoritzat del que és la vida i les vivències que han tingut aquells interns que han tingut un mentor i els que han tingut que fer-ho de manera totalment natural i solitària, entre cometes. No? La nostra idea és saber si realment l'experiment ens donarà informació crítica sobre si el recolzament social és una bona eina per ajudar a la reinserció postpenitenciària. El projecte coincideix amb una de les prioritats d'aquesta Direcció General de Serveis Penitenciaris, que és precisament el treballar el pont presó-comunitat, la transició presó-comunitat. És un projecte també d'investigació-acció, a la mesura doncs, que anem fent millores doncs, en el nostre treball, que anem avaluant i anem també doncs, perfilant línies de treball de cara al futur. Del pas de la presó a la comunitat, amb sortida i llibertat definitiva. Cada entitat ha portat un coordinador que hem seleccionat, hem format, hem motivat i hem orientat un grup de voluntaris dins dels principis orientadors del projecte i des de la visió pròpia de cada entitat. Jo penso que participar al projecte ens ha servit per aprendre, per conèixer, no de manera directa, però sí que de manera indirecta, de la mà dels mentors i les mentores, saber què suposa realment el repte de sortir de la presó, no? I conèixer què passa i quines són les necessitats a l'àmbit postpenitenciari. La veritat és que estava a la penitenciari, anàvem un cop a setmana a fer unes visites a mi i, bueno, que em deia que era parlar una mica, els primers dies ja més ens coneixíem, parlàvem una mica de la seva família, del que havia estat allà, i, bueno, era bé d'això, coneixíem. I llavors, bueno, una vegada ja em va sortir, doncs jo vaig anar trucant i vam fer un seguiment fora del centre. La tasca ha sigut fonamentalment escoltar i parlar molt poc. Una mica amb els dos, complementant-nos, hem arribat no, a aquest punt de que tingués un sentit al tot aquest procés de mentoria. Hola. Hola. Com estàs? Bé, tu? Bé, tu? Bueno, estic llamant, que t'ho diria, eh? Bé, treballo, bé, eh? No me preocupa demasiado, porque si tienes salud, tienes todo. ¿Has trabajado hasta cuándo? Yo siempre, si no, como digo, salgo ahí, sí. Tú sabes, no sé si quiero yo que te hice, ¿no? Pero sí. Lo que yo sé de ahí, yo quiero estar trabajando. Sí. Yo tengo un problema de dinero. Me da la puta con los clientes, con los clientes, para que pase, ese. Porque el dinero como va, si tiene así, no tiene nada. A caminar hace ya 2 meses. ¿Te debe dinero de cuánto tiempo? O sea, de 2 meses. 2 meses sin pagarte. 2 meses. ¿Este miércoles te va a pagar o de otro? Es el miércoles que tiene. Es el miércoles. O sea, que tienes ahora tienes que ir al médico y le tienes que pagar. Cuando encontramos yo y la Marta, me ayudaba a hacer el currículum, a trabajar, me ayudaba a aprender la internet, porque antes no sabía. He tenido unas charlas hablando de todas las mis inquietudes, las mis necesidades, los mis problemas. Ha sigut una persona que m'ha donat una gran ajuda. Ha sigut capaç de dedicar-me a veure les gestions que jo no podia fer perquè no podia sortir de l'hospital. Me les ha donat ell sense cap tipus de reparo
Inclús no hem tingut discussions perquè hem tingut formes de pensar diferents, però crec que és una forma de tenir un gran ajut per això, per tornar-te a sentir una miqueta persona social. Y a mí me ha servido de algo. Yo siempre he venido, hay preguntas que me han tocado y todo, que se me han puesto, ¿sabes qué más? Son preguntas que entran un poco algunas que otras, ¿sabes? Cuando habla de la familia o de ti, o de tu forma de ser, o de eso, ¿sabes? A mí me ha servido. Y aunque no he tenido mentor ni nada de eso, pero me ha servido igual. ¿Sabes?